Bon dia, ratolins i ratolines! Espere que estigueu tenint uns dies de contes en família amb les vostres millors lectures. Avui en el llibrer Contacontes us porte un gran conte d'un autor que m'encanta. El seu nom és Benji Davis i el conte és La balena, una preciosa història d'un xiquet anomenat Noé que es fa amic d'una xicoteta balena. Esteu preparats? Vinga, endavant. Obriu les orelletes i els ullets, que anem a començar. La balena. Noé vivia amb el seu pare i 6 gats a la vora de la mar. Trobeu els gats en el conte? Cada dia, el pare de Noé es llevava ben d'hora i sortia a treballar amb la seva barca de pesca. No tornava a casa fins a la nit. Una nit, una gran tempesta va sacsejar tota la casa. L'endemà de matí, Noé es va acostar a la platja per veure com havia quedat tot després de la tempesta. Mentre caminava per vora la mar, va albirar alguna cosa a la llunyania. Què serà? Què serà? Què serà? A mesura que s'hi acostava, Noé no es podia creure el que veia. Hi havia una balena petita a la sorra. Noé es va preguntar què hi podia fer. Sabia que per a una balena no era bo estar fora de l'aigua. «M'he d'afanyar», va pensar. Noé va fer tot el possible per a que la balena se sentís com a casa seva. Li va contar històries sobre la vida de l'illa i la balena li prestava molta atenció. La nit es dibuixava al cel i començava a fer-se focs. Noé estava preocupat per si el pare s'emprenyaria quan veiés una ballena a la banyera. Noé va guardar el secret mentre sopaven. Fins i tot s'ho va manejar per portar el sopar a la balena. Però sabia que això no podia durar gaire. El pare de Noé no estava enfadat. Estava sempre tan ocupat que no s'havia adonat que el seu fill se sentia sol. Malgrat tot, li va dir que havien de tornar la balena a la mar, al lloc on pertanyia. Noé sabia que era el que havia de fer, però se li feia difícil dir-li adeu. Es va alegrar molt de tenir el seu pare al seu costat. Noé pensava en la balena sovint i esperava algun dia, no gaire llunyat, tornar a veure la seva amiga. I conte contat, conte acabat. Quina gran història! Noé era un xiquet molt bo, però encara que tenia bona intenció, el pobre es va confondre pensant que podia tindre el seu amic, una xicoteta balena, tancada en una xicoteta banyera. Això ens ensenyen els contes. La millor manera d'estimar els animals és respectar el lloc on viu, les seues cases, cuidant el bosc, les muntanyes i la mar, clar que sí. Així és com aconseguirem deixar de tindre mascotes
i aconseguir grans amics. Bona nit, Cresol, que ja és de nit.